Veieu, aquí en tenim un d'acabat de néixer. Si us hi fixeu, aquí hi ha el puntet aquest de la punta del bec, que en 3 o 4 dies li caurà. I això, si no ho tingués, no hagués pogut trencar l'ou, i es hagués mort, no hagués pogut néixer. Aquí el tenim. Recién salido del huevo. Mireu, aquí tenim dos ja més avançadets, valen? Que el seu pare els ha donat la famosa llet de colom, que tant la fabrica el mascle com la femella, i per això m'agraden tant els coloms, perquè és simplement dels pocs animals que el mascle i la femella fabriquen llet pels petits. Es diu que la llet de colom és més nutritiva que la de vaca, i són els animals que estan sota l'escala tròfica, que per això crien tant, perquè són els que han de donar menjar a tots els de dalt. Fins que nosaltres un dia ens hem carregat els de dalt i ara són rates a males que n'hi ha per tot arreu. I aquesta és la meva reflexió sobre el colom, que és fantàstic. Va buscar menjar 200 quilòmetres lluny. Fa tantes coses que és brutal, per això prospera. Però, noi, ens hem carregat l'equilibri natural que hi havia, no? I així anem. Bona tarda i fins ara.